Bueno, que els ha aparegut la història que ens ha contat Hugo i Rubén i el seu gos Sucre. Impactant, veritat, que un gosset tan xicotet siga capaç d'ajudar, o sigui, com Hugo, per a que no tinga ni ses pujades o baixades, o per almenys se li puguen controlar. Pues anem a parlar també de més superació, de més esforç personal per aconseguir retos, metes, en este cas, esportives. Anem a parlar amb Samuel. Samuel, nadador d'Ibi. Samuel Vidal, què tal estàs? Samuel s'ha preparat, o bueno, vol aconseguir el reto de les tres, de la triple corona, me digo aixina. Sí, sí. Que ara ens parlarà de què és la triple corona. Algo gran, ja. És un gran reto, no? És un... Prou gran. Estem parlant de natació. Sí, sí. De natació en... En aguas obertes. En aguas obertes. Contamos un poquet en què consisteix això de... Què és això de la triple corona? Pues bueno, la triple corona està considerada com la prova més dura del món de les aguas obertes. Són les tres proves més emblemàtiques d'este esport. I, bueno, com bé dius, són tres proves que consisteixen en... en rodejar la isla de Manhattan en Estados Unidos, es toda la vuelta en sentido antihorario, es fa, luego la isla de Santa Catalina en Los Ángeles, en California, y el Canal de la Mancha, que es Inglaterra, Francia. Tienes que conseguir hacer estos tres. Les tres proves para que donen el galardón de la triple corona. Un galardón, un certificado, eso, un certificado título, certificado, con que vas a pasar. Ahora después me va a hablar un poquete de las peculiaridades de cada una. Eso es. Pero para poder hacer eso, voy a decir, no sé si vos que está en casa dirá, yo también voy a hacer, o yo voy a decir, yo también voy a comentarme. No, para poder participar y hacer esta triple corona, tenéis que tener algún que otro requisito o alguna... Sí. Algun currículum important com el que té Samuel. Ja, bueno, jo duc molts anys en arremulla, que dic jo, dic l'àvia, i bueno, crec que des que tinc gust de raó estic en l'àvia sempre. Primer vaig a començar en piscina, em vaig dedicar un poc al tema de piscina, però bueno, vaig veure que ahí no era la meva especialitat, que la gent era un poc més ràpida de lo que jo em pensava, i bueno, vaig pegar el bot al mar, a les aguas obertes, i allà vaig a començar a destacar un poquiu i fins a dia d'avui... És més complicat la mar obertes que piscina? És totalment diferent, no té res a veure. En piscina és més ràpida perquè no n'hi ha corrent, no n'hi ha... És una piscina, però bueno, és necessària per al treball d'aguas obertes, has d'anar a parar a una piscina sempre. I tu t'has presentat a travessies tan importants com la travessia d'estada d'Auro, per a que se m'ha oblidat el nom, la de Galícia. Sálvora, sí, Sálvora, Vilagarcía Arousa, que és la més llarga que ha fet hasta la fecha, vamos. Bueno, luego hace 31 km en piscina de 25, que va ser com una preparació per a estes proves, però bueno, a dia d'avui és la prova més llarga que ha fet. Ara, doncs, les que venen són més llargues i espero poder aconseguir-ho. I com el prepares per a poder... Doncs ja et dic, són molts anys i... Però te vas entrenant... Sí, claro, vas entrenant tots els dies i després això vas per ante escalonets i veus que vas superant-los i a poc a poc vas entrant en una rada que va donant-te sempre aspiracions a més. La primera prova és la de Manhattan. Manhattan és la primera prova. I allí són, crec que, 48 quilòmetres. Això és la prova més llarga de les tres que faré, però a priori diuen que és la més fàcil perquè nada en els rius d'allí dels Estats Units, que són el Hudson, el River i el Leeds, crec que són, aixòs tres, i una tercera part de la prova era a favor de la corrent. Entonces són rius mitjanament caudalosos i va prou ràpid. Temperatura de l'aigua a Manhattan? Bueno, quan te'n vas a Manhattan? Manhattan me n'aniré, si no passa res, a final de juny, perquè tinc que estar, bueno, la prova del 30, pues lo interessant és estar allí un dia antes, també pel tema de l'horari, l'habituació a l'horari, aclimatar un poc a la zona i tot això, pues no sé, eixa setmana, la setmana d'antes, i ja està. I en teoria, esta prova sí que fa el dia 30, donen el 30, que és dissabte, el 30 o el 1, depenent del temps, de les condicions que hi hagin i tal, doncs... Ahir en Manhattan la temperatura de l'aigua serà un poquet més normaleta, no serà molt freda. No és de lo més llarg. Ara està nevant, m'han enviat fotos de Manhattan tot nevant. Sí que sé que està nevant estos dies. Però bueno, espere que d'ací a lluny faci caloreta. Allí, bueno, vas a poder, crec que nadar molt a prop de l'Estàtua de la Llibertat. Sí, passem per davant, jo aquesta imatge la tinc ja visualitzada en el meu cap. Això té que ser emocionant, no?
Sí, esa foto sí, mil veces era espectacular. Poder pasar por la valla, la estatua nadante, que será. Sin nadar por allí, pero. No todo el mundo tindre. Claro, es que es lo que digo, a ver, es que en Manhattan han pasado claro. En barco, o en avión, o en helicóptero, pero nadar por el río y luego a tener probable la estatua de libertad, tiene que ser impresionante, ¿no? Muy bonito, sí, la verdad, es que. Que es una imagen muy chula. Después, eso será en junio, y después en agosto te vas a. Vaya, la otra parte, totalmente de América, a Los Ángeles, a creuar una otra. Bueno, una isla genial, la isla de Santa Catalina, que es Diu, que está en el Pacífico, y es Santa Catalina a la ciudad de Los Ángeles. Aquella prueba te 35. Ella te 35 kilómetros, es en línea recta, es duena la isla y. Veus Los Ángeles por hasta Cárquez. Allí la temperatura de la vía es más sí, baseta, algo, ¿no? Sí, algo más geladeta, no tan como en el canal, pero bueno, sí, también más gelada que en Manhattan y bueno. Y bueno, yo no sé en Manhattan, pero creo que en Los Ángeles ni hay mucha fauna. Esta prueba, el problema que es la fauna marina, sí, que ni hay praos bichitos. Tú puedes estar nadando y trobarte alguna que otra. Sí, está, cada cosa te lo sé, pues Manhattan digo en que la obvia no es... molt agradable perquè... També és bruta. Sí, està prou bruta i tal. Santa Catalina, el tema de la fauna, l'àvia serà molt neta i molt bonica, però hi ha bitxos. I després el Canal de la Mancha, també fauna, Anglaterra, o sigui, fauna, àvia i tràfic marítim, sí, el tràfic marítim. I el tràfic, és veritat. Claro, allí n'hi ha. Ahir demà és en setembre. Ahir és en setembre. A mitjan de setembre. Esa també són 35 quilòmetres. Santa Catalina i el canal, la distància pràcticament és la mateixa. L'únic que el Canal de la Mancha pot fer-se més llarga per les corrents, el tema de les corrents, que n'hi ha dos, com si digueren dos vies de corrents, llavors la força i el ritme que tu tingues per trencar aquestes corrents és el que et deixa... Jo no sé si m'assusta més la força de les corrents o el fons marí, perquè nadar entre... És bonic, és una experiència molt... Bueno, entre taurons, sempre vas protegir que tens el teu barco i tal, que va al teu costat, però és bonic. Jo en l'estrès vaig tindre l'oportunitat de nadar enmig de dofins i de balenes i tonyines, atún, pua, i és espectacular. O sea, que yo estaba así asustado y resulta que no, que es... No, no, respete, porno, respete. Respete por los que están a tu costa. Sí, sí. Y... Es que yo estoy pensando, está nadando ahí un delfín. Está calvo ahí. Tiene que ser algo que me asuste. Son pruebas complicadas. Sí, son muy duras, vamos. A día de hoy las pruebas más duras que tienen a nivel mundial. De fet, el Canal de la Mancha, que és la mesura de l'estrès, està comparat com l'Everest dels muntanyers. O sigui, és la prova més dura del món ara mateixa. Per això no tot el món podem fer-ho. Per tot, condicions, l'àvia molt gelada, és una àvia prou gelada, n'hi ha que aclimatar-se a nadar en l'àvia gelada, les corrents, el tràfic marítim i la fauna. Que jo crec que això és 4 o 5 coses que n'hi ha d'aquí. Ho aconseguirem, no? Sí, jo crec que sí. Quan ho vas decidir? Il·lusió tenim. Pues bueno, el Canal de la Mancha ja fa 2 anys que estic pegant-li voltes, perquè és una prova que tens que estar inscrit en molta antelació, perquè està prou sol·licitat, i bueno, em vaig plantejar la prova de fer-la en el, pues això, a final del 2016 vaig decidir inscriure, i em vaig inscriure per el 2018, no sabia la fecha exacta, i bueno, i ahí el 2016 vaig continuar la meva planificació, entrenant i tal, i després de, o sigui, en l'estiu de l'any passat, el meu preparador i coach, que vendrà a mi, Miguel Ángel Cayuela, em va proposar, diu, per què no es planteges fer la triple corona? I jo vaig dir, uah, això són paraules majors, el canal, bueno, pots plantejar-te-ho, perquè és una prova que seré el primer espanyol que la faig ja en el mateix any. A nivell mundial sí que n'hi ha alguns més, però en espanyol seré el primer que... N'hi ha 5 o 6 espanyols més que la tenen, o sigui, en diferents anys, tenen la triple corona allà, però en diferents anys. Jo seré el primer que la faig en el mateix estiu. Sí, realment, en 2 o 3 mesos vas a... Entonces, això m'ho va proposar i vaig dir, bueno, pues anem a estudiar-ho. Entonces, bueno, pues vaig decidir pegar el pas i, claro, com sabia que a Manhattan ja havia que fer una prescripció, li vaig dir, bueno, anem a fer la prescripció i si tot dic bé, doncs ja m'ho plantegem. Llavors vam fer la prescripció el dia 1 de novembre del 2017, va ser, i, clar, jo ja vaig comentar amb la gent de Manhattan això, que tenia un projecte molt gran per fer, que em faria molta il·lusió que m'agarraren,
I em va dir, bueno, envia el currículum i ja sobre el currículum pues, decidiré. I així no ho vaig fer. Vaig enviar la sol·licitud i bueno, el dia 1 ja va tancar la sol·licitud, van arribar 220 sol·licituds de nedadors de tot el món i després tenien que seleccionar a 60. De 220 a nivell mundial, seleccionen a 60. I aleshores, a final de novembre, no recordo, sobre el 15 o el 20 de novembre, em van tocar i em van dir que havia eixit seleccionat. Que estava seleccionat. Entonces ja me se va obrir un poc, on dic, bueno, si m'han seleccionat va esta i tinc l'altra, pues ja puc plantejar-me la que em quedava. I bueno, vaig tocar, vaig quadrar fetxes i tal, i ja, de moment, el projecte està fet. Ara falta poder complir-lo. Has parlat del teu entrenador, tu necessites una persona que estigui al teu costat, sempre apoyant-te, però jo crec que és molta la preparació tant física com psicològica. Sí, en aquestes proves jo crec que és més psicològic que físic, perquè físic, ja et dic, jo duc tota la vida nedant i arriba un moment que ja físicament no pots fer res més, és entrenar i treballar el cap molt. Jo crec que aquestes proves el 80% és mental i el 20% és preparació. Estàs parlant de gent que ho ha aconseguit, aquesta triple corona, en diferents temps, no normalment perquè s'ho han relaxat, però és que tu en menys de, crec que són 3 mesos, vas a fer les 3. Volaràs a Manhattan, de Manhattan al poc temps, no sé si vendràs així, te n'aniràs a Los Ángeles. Però sí, claro, estaré viatjant, luego el jet lag que diuen que afectarà. A tu tens que sumar-li tot aquest tipus de viatges. Tot això anirà així sobre la marxa, però bueno. Sí que és de veres que molta gent m'ha dit que queda allí ja, però el tema econòmic estava mal. Són molts diners i una de les coses que Samuel està també demanant és un poquet d'ajuda, algun patrocinador, gent que li tira una maneta perquè... Una empresa, entitat o particular, jo ja estic disparat. Perquè això, jo primera que res, ara entenc perquè no hi ha ninguna persona que ho hagi agafat en el mateix any pel valor econòmic que té, perquè és molt gran. Entonces, claro, la gent, pues, o fas com fas les altres proves per ahorrar i la gent se'n va de vacacions a la playa, pues jo me'n vaig de vacacions a fer una prova d'estes. Bueno, nadar per davant de l'estat de llibertat és una part positiva, però sí que té uns costos econòmics molt elevats. A part de les inscripcions, que són molt elevades, pues luego els viatges, els vols, les estàncies, els hospedatges i... i tota la preparació que conlleva una prova d'estes. A veure si hi ha algun empresari, alguna empresa potent, però sí que vull ajudar a Samuel a aconseguir el seu somni, doncs que sàpiga que ell està dispost, que donarà molt de gràcies. En la pàgina web meva està tota la informació posada, que és samuelvidal.es. Samuelvidal.es, que entren ahí que s'informen. Tota la informació de lo que és el projecte, de lo que busquem i de lo... I a més, este projecte té també un fin solidari. Sí, té un fin solidari, això és. Està clavat en l'associació Ultrafondo Solidari d'Alacant, que el president era el meu coach i preparado, que és Miguel Ángel Cayuela, i en concret este repte va enfocat a la enfermedad de la displasia focal femoral, que es el fémur corto congénito, es decir, en els xiquets, que es una enfermedad que tienen els xiquets. Y bueno, tenemos una persona en común que tiene este tipo de enfermedad y anem a ver si también pueden aportar ese granito de arena que es diu per a esta associació i en concret per a esta enfermedad. Això està molt bé. Complir el teu somni i ajudar als que ho necessiten, per almenys ahí nombrant-los, donant-los a conèixer i si es pot ajudar econòmicament, millor que millor. De forma alimentària també t'estaràs preparant? Pues sí, ara hi tinc un problema prou gran, que jo a la gent li ho dic i el problema és que estic perdent mogolló de pes. Que no és el que vull, jo vull engordar. Per què? Doncs perquè necessite grasa per poder aclimatar-me millor a la temperatura de l'àvia, si tens grasa corporal, sempre millor que els ballenes, per exemple, tenen aquesta graseta que em fa falta a mi. I ara, no sé si és per tema d'entrenaments, per tema de nervis, suposo, per circumstàncies, estic perdent més pes del que m'agradaria. I llavors li pregunta a la gent que vull engordar i... miren con Diego, todo el mundo normal es que voy a adelgazar, pues yo voy a engordar. Pero tú no, hombre, pero tú no puedes engordar como engordarme el resto del mundo, ya en bollería. No, claro, hombre, ya me planteé menjar lo que siga, porque es que voy a engordar, exactamente, hombre, necesité algún kilo en mes, entonces, claro, sí que si engorde B, pues mejor,
però ja plantejar la fecha, pues vull engordar, lo que sigui. Bueno, ara anem a una panaderia i comencem allà a veure-la. Sí, jo este Pasqua el Mone me la menja molt. Sí? Això està bé, perquè... Sí, jo en el tema de l'alimentació o me'n cuide, però que menge de tot, perquè... Com és que busque això? Però així no hi tot. Què faltaria? Un parell de quilos? Parell de quilos o tres em vendrien bé, sí. Perquè, clar, és això, el fer deport de resistència, doncs, clar, consumeixes més energia, que menja bé i tot, però sí que en aquestes proves, clar, tu penses que seran 10 hores nedant. 10 hores es perd molt pes. Com aguantes 10 hores nedant? No sé, penses en moltes coses. Clar, què estàs pensant tu? Que tens que... Pues no te separen coses per cap, jo què sé, doncs, en principi, doncs... No sé, cualquier cançoneta que te se clave en el cap, doncs, vas taralejant-la, vas... Vas pensant en els projectes que tens, en com han arribat ahir, per què han arribat, què és el que li trobarà això, no sé, jo em dediqué de ple a això, a part del meu treball, jo em dediqué a això, que entrenador de natació, i em dediqué a això, o sigui que jo per a mi la sort que tinc és que a dia d'avui jo vaig a treballar i jo vaig a passar-me bé. Vas a disfrutar. No estic, jo per a mi el treball meu és... disfrutar i passar-me, entonces pues tinc moltes coses que pensar. Luego sempre pues te recordes de gent, no sé, jo... Però en aquest moment que estàs ahí nedant 10 hores, sí, pues... Vull dir, t'estens per pensar, llegir-te un llibre, no, perquè no estàs de fer llibre, no, però recordar la pel·lícula... O en la piscina o quan entrene, que estic estudiant o preparant entrenos, pues sí que vaig pensant-lo i luego es plasma en el llibre lo que ha fet. Però també tindràs moments d'estos de no arribe o no puc més o... Qui m'ha manat a mi clavar-me així? Sí, quan es planteja alguna cosa aixina, saps que, vamos, si no hi ha res greu, intentes, saps que quasi segur que ho aconseguiràs. Però moments no n'hi ha, perquè a veure, tu quan arranques arrencaràs amb molta força. Clar, molta motivació, sí, però quan duria 5 o 6 hores dius... Ja estic hasta... Claro. Estic pare. Això és com un bon llibre, no? Vull dir, tens un bon arranca i l'important és el centre, que és el moment més àlgido que t'està aguantant. Entonces, intentar no caure en una desmotivació, intentar sempre pensar en positiu, visualitzar sempre l'objectiu final, que és por aquesta imatge, per això el que es diu de Manhattan, com sé que la Estatua de la Llibertat està al final, pues jo ja aniré a pensar en voler passar per ahí. Quan ja he passat l'Estatua de la Llibertat ja sé que arriba al final, encara que tinga que por la vecina i el riu en parte, però... I en l'edat 3, pues no sé, pues igual, luego pues segurament familiars i amics vendran a veure'm arribar. T'acompanyaran? Sí, jo crec que sí. Començarà una festa. I entonces és això, i com ja serà l'última prova, pues el veurem arribar a França i tocar Europa. Serà algo molt bonic. I en aquestes proves el temps compta o és secundari? Home, compta, però jo principalment em plantejé acabar-les i ja està, tampoc vaig a... L'important és arribar. Clar, no sé, tampoc vaig a proposar-me com un rècord, fer rècord o fer... No, són proves que són tan llargues que després les condicions ja... es donen en el que puguen anar-me la presa. Sí que a lo millor el del barco sí que va dient-te, pues mira, intenta apretar ara perquè una corrent forta, o intenta relajar-te, que així ellos ho controlen, però això saps que sempre vas protegit. Jo vaig mirant el barco, jo m'olvido de tot. El barco va al teu monitor? Sí, va al monitor, i luego el patró del barco, que és el que va fent el camí a seguir, i tu vas mirant el barco i guiant-te en ell. Luego també, pues, n'hi ha... No sempre, però bueno, aquestes proves a lo millor pots nedar de nit, que és un altre factor, que no l'ha entrenat lo suficient, crec, però bueno. En alguna d'aquestes la podries fer de nit? O sea, Santa Catalina, el més de la meitat és de nit. Deixen eixir molt pronte perquè allí fa molt de vent, entonces per la nit el vent calma. I normalment a lo millor eixer a les 3, a les 4 del matí, pues depèn. Pues saps que, claro, hasta que faig de dia a les 7 del matí, pues estàs nedant de nit. Home, també el seu atractiu. Entonces, bueno, saps que ahí no veus res, sales veure el barco i vas guiant, confies en ellos. I el tema, per exemple, rampes o si tens algun... Sí, també va l'habituallant, durant la prova vas, o sigui, segueixen un plantejament de... d'avituallament, de beure, d'intentar menjar alguna cosa, perquè són moltes hores. Entonces, pues, no sé, cada mitja hora o per ahí, pues intentes, claro, però parar res, lo mínim, 10 segons, 15 segons, a menjar alguna cosa ràpid i continuar. Algo ràpid que és? Pues, no, normalment en travessies sol prendre gels d'això isotònic o beguda isotònica, alguna barreta,
Pues pan, chocolate, sándwich. Está mal, ¿eh? O sea, que un compañero me va a recomendar de son el donut, que entren muy rápido y son, claro, necesites algo de sucre para poder aguantar. Y luego, pues, plátanos, dátiles, no sé, todo que siga súper rápido de digerir. Y bueno, de todas maneras el sabor no le trobes sabor a res. Está tan rápido, el gur es salat. Tú ahí en ese, cuando uno va en el labia, da igual que donen un polvorón, que donen un tras de cansalá, es salat, o sea, todo. Porque tienes la boca plena, sí, de labia. La salada. Boca es amplia y labia que donen, pues algo antes sabe a gloria porque era algo dulce, que le trobes algo diferente. Samuel, espero que lo conseguís, que es... Y te espere, eso es el 9 de septiembre, la del canal de la Mancha. Existen todos así en cara. Sí. En septiembre o en octubre te espere así, que fallen, que estos amigas, sí, estos familiares que te acompañen, el fallen fotos. Y ven si encontres un poquete la fauna marina que has trobat, con base y si no siga. Y sí, pero sí. Si ni a que sea agradable, sí, ¿vale? Sí. No de esta que tienes que fugir. Que el delfín te acompañen y fan. Claro que sí, que encontres también la Estatua de Libertad, cómo va a ser ese momento, el Pas per Manhattan. ¿Has estado antes en Nueva York, no? La primera vega. Yo siempre que he ganado algún puesto, asegura a nadar. Entonces, así, espere a nadar eso. Vale, Gremol. Bueno, pues lo dicho, te espere, que tienes muchísima suerte y te espere, men. ¿No? A final de septiembre, octubre, cuando acabes, torna así y nos lo contestas, ¿vale? Y sobre todo, que recibís que esa ayuda para poder financiarte este... Sí, ya van a ser patrocinados. Tengo ya una empresa, Time, que es diu, Time SL. Sí, sí, que si ya ha colaborado. Vosotros el diseño, sí, porque esa empresa... Que ya son colaboradores y están, o sea, apoyando y patrocinando el recte. Y luego el Ayuntamiento de Ibi, que está ayudándome desde el primer minuto que vais a decidir lanzar, porque con treballe en las instalaciones municipales... Claro, ese es el profesor de natación en la posición. Entonces están colaborando. Y luego, pues bueno, empresas que están ahí que me voy muy interesado en el proyecto, pero cuando arriba la hora del dinero, que es lo que me interesa a mí ahora, pues claro, van a pensar súper. Sí, hombre, yo creo que este tipo de pruebas deberían de estar más apoyadas por las instituciones. El Ayuntamiento está ahí apoyante, sí, pero yo creo que deberían de haber más ayudas para toda esta gente que al final está haciendo deporte, que es muy importante. Pues sí, porque era algo que... Sí, la gente no piensa como, este se va a Nueva York y se va, pero yo vaya a hacer algo... Sí. Aparte disfrutaré, sí, intentaré disfrutar de la cita, que lo que puga. ¿No? Ya que pero que era eso, que intenté hacer... Sí. Ayudes para que lo conseguís. Que es. Bueno, lo he dicho, te espero en septiembre o en octubre, y que tengas muchísima suerte, que disfrutes móvil y que pases móvil. Gracias, espero acogerme y espero tornar. Claro que sí. Cerrarte conseguido. Bueno, pues estaremos, como he dicho, esperando que torne así Samuel y que nos conte toda la su aventura. Nosotros arribamos al final de este programa. Hoy hemos hecho el nuestro programa más curteta, porque hoy tenemos un programa especial. Un programa especial que comienza a las 7:45, con lo cual acabemos atros y Vela me va a acompañar Ajo, pero eso hoy no ha podido estar así para hablar del cine, porque está ahí preparándose para entrevistar al Sant Jordi de este año, a Juanjo Valls, a son pare, también a Juanjo Cina, que es el presidente de la Asociación de Sant Jordi, y a Raúl Llopis. Es el primer programa especial que anem a fer estas semanas dedicado a las festes de moros y cristianos del Coll, que les tenim ahí mateixa en dos días, bueno, en dos días no, un poquetet més, estarem ya contándolos todo lo que pasa en las festes del Coll. Pues eso, les dicen ella. Y recuerden, esta nit también es dijous y tenim programa de cuina. Pilar, una cuinera también de Ibi, ve a fer-nos un plat de pasta. Ella ha sigut la guanyadora d'un concurs de pasta italiana. És la que millor cuina pasta italiana en Espanya. Bueno, es dicen ells. Gràcies per acompanyar-nos un dia més.